Bé, doncs aquest mes de febrer l'atur ha tornat a repuntar, ha tornat a créixer i aquesta vegada ha vingut de la mà del sector de la construcció i del sector de serveis, que és en els sectors on s'han destruït llocs de treball. Això té uns efectes col·laterals, concretament amb el col·lectiu masculí, atès que sobretot el sector de la construcció és eminentment masculí. Ha suposat també la baixada pel que fa a la contractació temporal, amb un percentatge important, més d'un 13%, mentre que la contractació indefinida ha baixat un 5%. També hem de tenir en compte, perquè fa els col·lectius, que el de persones immigrades també ha baixat, per tant ha crescut l'atur també en les persones immigrades. Vist això, tenint en compte que necessitem aquest canvi de model productiu que fa molt temps que venim reivindicant i que segurament no l'aconseguim fer amb la celeritat que voldríem, perquè una de les assignatures pendents és el nivell formatiu de la nostra població i per tant cal millorar-lo moltíssim, caldria aprofitar que estem en un moment en el qual s'estan plantejant reformes importants en tots els nivells de l'ensenyament, en l'ensenyament obligatori, en la formació professional, fins i tot en els estudis universitaris. Per tant, des de la UGT el que apostem és perquè per fer possible aquest canvi de model productiu puguem abordar abans d'una manera decidida, amb recursos i amb noves polítiques, aquesta millora del sistema formatiu, de l'educació, de tots els nivells i sobretot pel que fa referència a la formació al llarg de la vida, perquè el que puguem sigui és dependre de sectors molt més estratègics i no de sectors que estan presentant un important alentiment, una important aturada i que a més quan generen ocupació el que han fet és generar ocupació força precària i de baixa qualitat. Necessitem aquest canvi, aquest salt qualitatiu envers sectors molt més estratègics i que ens portin una ocupació de molta més qualitat.